Nauman. Per això hem demanat a la Marisol González, que és responsable de comunicació de Via Emocions, que avui ens acompanyi. Marisol, molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Benvinguda. Gràcies. Perquè seguim parlant de gastronomia, com dèiem, parlem de turisme, parlem de vi, tot això ara ho posarem a dintre aquest còctel, ho farem amb la gent de Via Emocions, que és una agència, una agència especialitzada precisament en aquestes experiències gastronòmiques. Això que és el títol, que queda fantàstic de dir, això li et preguntaré, va, exactament Via Emocions, vosaltres com el descriviu i sobretot com neix un projecte com aquest? Via Emocions és una agència d'enoturisme, que és el turisme del vi, que és un turisme que encara s'ha d'explotar molt, i sobretot a Catalunya, que és una terra... Catalunya és una terra de vins per excel·lència i amb els paisatges que tens, amb la gastronomia que tenim a Catalunya, hi ha molt encara per explotar i perquè el món i la gent conegui. Llavors, fa 10 anys, el Xavier Andreu, que és el gerent de la companyia, amb un grup de socis, va decidir transformar la seva passió pel vi i pel turisme de proximitat en Via Emocions. Via Emocions que jo crec que el nom de l'agència defineix molt bé el que volem fer, que és gaudir del vi amb l'emocionalitat que suposa el viure el turisme i els paisatges i l'entorn i la gent i la cultura i la societat de cada localitat que proposem visitar i amb les experiències que proposem. Per tant, no és només experiències de seure i beure vi, sinó que estaves parlant de paisatges, estaves parlant de gent, de pobles, és a dir... Clar, nosaltres el que proposem és una mirada àmplia, proposem paquets turístics de diferents zones de Catalunya, per això, per tenir una visió molt globalitzada del que és l'enoturisme a Catalunya, que hi ha molt per conèixer. Doncs, de tots aquests paquets que Via Emocions proposava, li vam dir, va, tria'ns en un i anem a parlar, perquè així ens en fem una idea, perquè a vegades parlem tan abstracte que ens costa una mica entrar-hi. I has agafat i has dit, escolta, anem a parlar de l'opció de Terra Alta. Aquesta és l'opció que ens presentes. Què té d'especial? Hem triat la Terra Alta perquè és una de les més desconegudes, és una de les denominacions d'orígens més desconegudes de Catalunya i justament per això té molta qualitat i llavors els preus dels vins de la DO Terra Alta són molt econòmics i la relació qualitat-preu dels vins amb la DO Terra Alta és molt bona. Trobem vins exquisits a un preu molt raonable. Llavors diuen de la Terra Alta que és la Toscana catalana, pels seus paisatges i per la seva qualitat del vi. I llavors, clar, és una terra desconeguda, és una zona desconeguda, però és molt bonica, molt especial, molt diferent. I llavors nosaltres, per exemple, ara mateix estem oferint 2 paquets diferents per conèixer la Terra Alta, amb els que descobrim, fem excursions, per exemple, per la localitat de Batea, que és una villa molt antiga, medieval, que és molt bonica i que està closa, emmurallada. I llavors també fem visites a cellers. Allà hi ha cellers com Bernaví, el celler també de la Fou. I què s'hi fan als cellers? Es fan unes visites t'expliquen com es fan els vins a cada celler i després es fan un tast dels vins que tenen allà i són personalitzats. Llavors també oferim en els restaurants sopars maridats amb els vins de la zona i amb la gastronomia també de la zona i una nit a hotels de l'àrea, en aquest cas de la Terra Alta, de les localitats de l'Horta de Sant Joan o de Vilalta dels Arcs. Vull dir que... Per tant, és un recorregut complet, perquè ens estaves dient, Batet amb la seva ciutat emmurallada, Horta de Sant Joan, que és un destí, i ja per si val la pena anar-hi, si a més l'envoltes de tot el tema del vi ja... Fem paquets supercomplets que no pares de fer activitats, entre una cosa i una altra. També hi ha la visita al Parc de... Tens més set, no? Sí. Quan has de seure al celler, al tas, ja entra més de gust. Clar. Sí. O sigui, visita també, per exemple, en un dels paquets hi ha una visita al Parc Natural dels Ports, amb xòfer exclusiu i amb el guia privat. Vull dir que tractem molt de cuidar als nostres clients i oferir-los un tracte exclusiu i superpersonalitzat en tot moment. I sempre, clar, la gent està supercontenta perquè viuen
no? Viuen experiències doncs, úniques i que els hi provoquen emocionalitats, que és el que busquem, no? Les emocions, perquè al cap i a la fi el que ens queda i el que recordem és com ens hem sentit, no? Dels llocs que visitem o del lloc que tastem, no? És destinat a un públic molt especialitzat? En vi podria anar alguna persona o una família o el que sigui que no estigués avasat al tema dels vins? Clar, de fet és la gràcia, no? També el poder descobrir el món del vi en aquests viatges. No tens per què tenir cap coneixement del món del vi, sinó endinsar-te a aprofundir-ho, no? De fet, alguns dels nostres clients no tenen, o sigui, no són gens experts, no? En el món del vi i, clar, quan s'apunten en algun d'aquests paquets turístics es queden realment meravellats, no? Amb tot el que aprenen, perquè, clar, és molt sorprenent, no? Escolta, dèiem de la Terra Alta, no sé si tens algun altre al cap, altres paquets que diguessis, mira, us hem explicat aquest de la Terra Alta, que hi ha aquests dos pobles, que hi ha les visites de cellers, o tots segueixen les peculiaritats de la Terra Alta, o són molt diferents depenent del destí? Clar, és que pensa que el territori marca, no? Marca el vi, marca l'especialitat de la zona, marca el que veus, el paisatge. Per exemple, tenim un molt proper d'aquí a Badalona, que és el d'Alella, no? Alella està aquí al costat i la deu Alella és una de les... també és molt coneguda, la denominació d'origen d'Alella. Per nosaltres molt. Pels d'aquí molt. Per nosaltres és quasi la millor. És casa, clar. És jugar a casa, exacte. Clar, i llavors aquí a la de Valella, a més, estem a l'hotel Massalagrós, que està a l'aire de Barcelona, a l'aire de Vallromanes, no? Que clar, això també és una experiència molt exclusiva i bueno, molt relaxant també, no? Que a vegades, a més, descobreixes amb aquest tipus de turisme tan proper, descobreixes coses que dius, això ho tinc al costat de casa? És a dir, tinc una denominació d'origen aquí a la Terra Alta o la denominació d'origen d'Alella. És el que et deia abans, és que no és gens conegut l'enoturisme a Catalunya. Una cosa que parlem sempre amb el Xavi Andreu, que sempre em diu, és que a Catalunya no ens creiem tot el bonic que tenim i tot el que la gent pot venir de fora a descobrir, no? O sigui, ens ho hem de creure una mica més, que tenim molt a oferir al turisme, tant de Catalunya com de fora, perquè hi ha molts paisatges bonics que no els coneixem, hi ha molta cultura, hi ha molt bona gastronomia, que això sí que ho sabem, i després vins de molta qualitat, i llavors això s'ha d'explotar molt més, no? I llavors és una lluita que portem des de fa 10 anys i que a poc a poc, sembla que es parla una mica més d'enoturisme, però jo crec que encara hi ha molt camí per recórrer, no? I, bueno, a poc a poc, ens ho hem de creure. Exacte, a poc a poc. I hem de tenir espais com aquest que ens estàs oferint per poder-ne parlar, no? D'això, de l'enoturisme i de la cultura, de la gran cultura del vi que tenim a Catalunya i dels grans productes de qualitat, dels grans vins que tenim, no? Per exemple, el Terra Alta, la denominació d'origen típica de Terra Alta és la garnatxa blanca, que és de les millors garnatxes blanques que hi ha al món. I, ostres, està aquí al costat de casa, no? I són vins propers i vins de qualitat i no els venem prou bé, saps? O sigui, a França venen molt bé els seus xampanys, però sí, és com, escolta, que tenim això que és molt bo, de molta qualitat, i els hem de vendre més i millor, saps? I això és una de les coses que fa Via Emocions, per exemple, acostar-lo i presentar-los. Doncs Marisol González, responsable de comunicació de Via Emocions, moltes gràcies. A vosaltres, per aquest espai. A vosaltres. El que necessiteu, Via Emocions, per tenir-ho en compte, perquè ens vagi sonant. Ens acomiadem, tornem demà.